estàs segur que la Clara no cantarà? M'ho ha jurat. Max, que ja ho he fet una vegada, collons. No li havies d'haver dit res. Iago, si no li arribo a dir res, hauria anat a parlar amb la policia. Hòstia puta. Max, quan s'acabarà aquest malson? Jo no puc més, ja. Sí que pots, Iago. Ara el que hem de fer és tornar-li la joia al Radovan. I així ens deixarà tranquils d'una puta vegada. On és, Iago? Max, jo no la tinc. Te l'has venut? Llavors què? L'has amagat en algun lloc? Recordes que les meves botes tenien una doble sola? Sí, és on guardaves el penjoll. Doncs el dia que em van detenir la duia amb mi. Te l'ha trobat la poli. No, Max, el tenia. El tenia fins que... El dia de l'enterrament em vaig posar aquelles botes. Abans de veure'ns al cementiri em van portar al tanatori. Un cop allà vaig demanar als guàrdies que em deixessin estar sola a la sala de vetlla. No m'ho havies dit. Max em volia acomiadar d'ella. És horrorós veure ta mare estirada allà i saber que s'ha acabat, que ja no la tornaràs a veure més. I que totes les coses que li havies de dir, tots que ja no li podràs dir. Estava allà tan pàl·lida, tan freda. I li vaig repetir el jurament que li vaig fer quan encara era viu als meus braços. Que mai més tornaria a robar res. I que m'hi enterraria tot el mal que havia fet fins llavors. I per això em vaig treure el penjoll de la bota. I li vaig posar al cor. Què vols dir? Max, doncs que la joia que busquen és a la tomba de la meva mare.